L'Ajuntament de Sant Pol de Mar va celebrar el passat dilluns 4 d'abril el ple municipal del mes, un ple marcat per la presa de posició de la nova regidora de Junts per Sant Pol, Verònica Martí, que va jurar el càrrec i es va mostrar il·lusionada de començar aquesta etapa. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment amb les obligacions del càrrec de regidora d'aquesta corporació, amb lleialtat al rei i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com de l'Estatut de Catalunya. Uns arriben i uns altres marxen. És el cas del regidor d'Iniciativa, Manel Puig, que va participar al seu últim ple, ja que abandona el càrrec de portaveu del partit degut a temes familiars i personals. El substituirà Bernat Ferrer. Puig va agrair durant el ple els 8 anys com a representant públic i va insistir en que no deixarà del tot la política. És que estic molt tranquil perquè sé que canviant de cara es pot seguir amb el mateix projecte, seguir amb les mateixes idees, en Bernat ho farà igual o millor que jo. I ho repeteixo, no marxo, seguirem veient-nos, seguirem parlant, assumeixo ara una tasca més organitzativa a nivell intern de la nostra formació. I res, agrair durant tots aquests 8 anys amb tots els que he tingut el plaer de compartir aquesta taula el respecte que se m'ha mostrat. El ple va servir també per aprovar definitivament els pressupostos del 2016, presentats pel govern de Convergència i Unió, encapçalat per l'alcaldessa Montserrat Garrido. Els pressupostos, presentats també gràcies al pacte de governabilitat entre CiU i Junts per Sant Pol, es va aprovar amb una única modificació, ja que, segons va assegurar el regidor Josep Parada, el conveni amb Càritas ha d'estar especificat a part i no dins del paquet de mesures socials. També es van aprovar mesures per agilitzar els tràmits perquè l'Ajuntament pugui facilitar subvencions sense haver d'esperar al ple següent. Pel que fa a les mocions, es va aprovar una presentada per iniciativa en contra del Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre per donar suport a les iniciatives que estan en contra del pla. Tots els grups polítics es van posar d'acord en aprovar aquesta moció per tal de mostrar el rebuig de l'Ajuntament cap al Pla Hidrològic presentat per l'Estat espanyol. En l'apartat de preguntes, el regidor d'Esquerra, Albert Font, va preguntar pels detalls del pacte de governabilitat entre Convergència i Unió i Junts per Sant Pol. El portaveu de Junts per Sant Pol va respondre que prefereixen estar dins del govern perquè es van adonar que era la millor manera d'ajudar el poble, mentre que el portaveu de CiU, Ferran Xumetra, va assegurar que Junts per Sant Pol no va fer cap petició en concret. En definitiva, va ser un ple important perquè l'alcaldessa Montserrat Garrido va aconseguir aprovar definitivament els pressupostos del 2016.